Hola, cercadors, i benvinguts. Alguna vegada us han despertat uns sorollets estranys? Com si hi hagués algú o alguna cosa a casa vostra, movent-se lentament. Alguna vegada heu estat absolutament segurs que hi havia algú més a l'habitació, malgrat que estàveu sols? Tom Thomas, tu creus que hi ha éssers petitons que viuen amb nosaltres? Com és que el pare del Tom Thomas de sobte està obsessionat amb els éssers minúsculs? Creieu que el Tom Thomas li ha parlat de nosaltres? Mai no parlaria amb ningú dels fixis, papo. Vas venir i vas afirmar afirmativament que eres amic d'uns éssers minúsculs. No, no! Oh, va, deixa't anar. Li he demanat a la Càtia que passés i t'ajudés una mica amb les mates. Hola. Sembla una classe de karate i no de mates. Són electropulseres i quan se les posin els fixis podran passar pels cables elèctrics. Ho estic patant, literalment! Amb qui parles? Amb la taula? No, era jo. Que hi ha algú més? He perdut la clau! Si n'hi ha un d'obert, sortiré d'aquí! El podem atrapar si treballem en equip. Esquí! Et rectes! La clau! Això és el que amagues? Aquest és el teu secret? Xxxt!